Pa-pa-pam, pam, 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 pa-pa-pam. Sí, sí, ben bé una saga. No, home, com les islandeses, no, bèstia. Home, des del 1983, amb el Kamikande 1, després han continuat, que si Kamikandes, no? I després el 86, amb el Super Kamikande, ara es planifica el Hyper Kamikande, que si han tingut èxit? Però què dius? Dos premis Nobel, un amb el Kamikande i l'altre amb el Super Kamikande. Koshiba-san, Kajita-san... Amb el Hyper Kamikande segur no, però fixa't, quin historial, nen. Ah, ara en parlem. Vinga, va, a reveure. Ens veiem. Adeu. Doncs vinga, comencem avui. Avui, per presentar una mica la secció, em presentaré a mi mateix i una mica el que faig. Jo visc al Japó des de ja fa una bona colla d'anys, més concretament visc a Tòquio. Treballo en un experiment que es diu Super Kamikande. On està aquest experiment? Doncs si esteu a Tòquio, que és la costa oriental del Japó, i us aneu recte cap a l'oest, bàsicament us trobaríeu amb l'experiment, aquest Super Kamikande. Bé, de fet, no us el trobaríeu. Per què? Perquè està a sota d'una muntanya. Després explicaré el per què està a sota d'una muntanya. El Super Kamikande és el successor d'un altre detector que es deia Kamiokande. Quina originalitat, eh? I de fet, el Super Kamiokande tindrà un successor que es diu Hyper Kamiokande. Continuem amb l'originalitat. Doncs bé, el detector Kamiokande va tenir ja un premi Nobel, en Koshiba-san. I el nostre detector, el Super Kamiokande, també n'ha tingut un altre de premi Nobel, en Kajita-san. Kajita-san i els seus col·laboradors van demostrar que els neutrins tenen massa. Que tinguin massa contradeia la predicció del model estàndard. Per tant, és una primera prova, o era una primera prova, que al model estàndard hi ha alguna cosa que li falla. D'altra banda, el detector Hyper Kamiokande esperem que estigui llest d'aquí a uns quants anys i ens pugui dir més coses dels neutrins i de l'univers. Tornem a la pregunta d'abans, a veure per què tenim el detector a sota d'una muntanya i no senzillament a la superfície, que seria molt més fàcil. Com he dit abans, el que nosaltres volem estudiar bàsicament són els neutrins. Els neutrins són una partícula que interacciona molt poc. Interacciona amb la interacció dèbil i gravitatòriament. Per què? Perquè té massa i té energia. Això vol dir que els neutrins, malgrat es produeixen en milions i milions, per exemple, en el Sol, com que no interactuen amb res, bàsicament ens estan atrevessant sense que ens n'adonem. De fet, de dia o de nit, la quantitat de neutrins que ens arriben del Sol és bàsicament la mateixa. I per què tenim el detector sota de la muntanya? El tenim a sota de la muntanya perquè hi ha unes altres partícules que es diuen rajos còsmics, que també són produïts bàsicament arreu de l'univers, en processos molt energètics que van viatjant per l'univers. Aleshores, quan arriben a la Terra i es troben amb l'atmosfera, el que fan és donar un cop a algun d'aquests àtoms de l'atmosfera, el trenquen, interaccionen amb ell i produeixen una cascada enorme de més partícules que bàsicament ens plouen amunt de nosaltres. Aquestes partícules són molt més fàcils de detectar, la majoria estan carregades. Alguns també són neutrins, i ens atravessen igual que ho fan els neutrins produïts pel Sol. Però, si tinguéssim el detector a sobre de la Terra, a la superfície de la Terra, aquesta cascada i pluja de partícules, bàsicament, el que ens farien és no deixar-nos veure els neutrins, que són difícils de detectar, com dèiem. Per això el posem a sota de la muntanya. La muntanya en si ens protegeix contra aquests rajos còsmics i ens és més fàcil de detectar els neutrins. Que estigui a sota de la muntanya no vol dir que no hi arribi cap d'aquests rajos còsmics. Els muons, que també són aquests rajos còsmics, sí que arriben, alguns d'ells, a travessar la muntanya i arribar al nostre detector.
La profunditat que hi ha del cim de la muntanya cap al nostre detector és de bàsicament 1 quilòmetre. Doncs, com deia, aquestes partícules arriben a travessar aquest quilòmetre i al arribar al detector. Quantes ens arriben al nostre detector? Són cada 2 segons, aproximadament, un d'aquests muons. Quants neutrins veiem al dia? Doncs neutrins que ens arribin del Sol ens arriben cap a la vintena. Ja veieu que encara és molt difícil, perquè el número de muons és molt més elevat comparat amb el nombre de neutrins. Hi ha, però, algunes maneres de destriar qui ha sigut un muó i quin ha sigut un neutrí. Ja ho explicarem en un altre vídeo. El nostre detector són, bàsicament, 2 cilindres concèntrics, un a dins de l'altre. El detector fa uns 40 metres d'alçada i 40 metres de diàmetre. I què té el detector? De què està fet? Un dia ho explicaré més clarament, però bàsicament a les parets hi ha uns detectors de llum que estan enganxats a l'estructura del detector. I a dins, aigua. I com és aquesta aigua? Aquesta aigua és ultrapura. Això vol dir que l'aigua més neta que hagueu vist mai bruta. Per què volem aquesta aigua ultrapura? Doncs la volem perquè quan el neutrí interactua amb la matèria del nostre detector, produeix partícules i les que estan carregades poden crear llum. I aquesta llum és la que nosaltres volem detectar i és per això que tenim els detectors que estan enganxats a l'estructura del detector. Si hi hagués una impuresa pel camí de la llum, aquesta impuresa podria o bé absorbir aquesta llum o bé deflectar-la. L'absorció o la deflecció de la llum faria que tinguéssim menys eficiència a l'hora de detectar els neutrins, que ja de per si són difícils de detectar. Ara fa un parell d'anys, a més d'aquesta aigua ultrapura, el que van fer va ser diluir una substància que es diu sulfat de gadolini. L'important en aquest sulfat de gadolini és el gadolini. Per què? Perquè ens ajuda a detectar neutrons. També us parlaré de com i per què el gadolini ens ajuda a detectar neutrons i per què volem detectar neutrons. Com deia al principi d'aquest vídeo, en aquesta nova secció el que m'agradaria és ensenyar-vos, per exemple, on hem fet les proves per aconseguir saber que el sulfat de gadolini era el que volíem, el per què podem aconseguir-ho amb el sulfat de gadolini i moltes altres qüestions. M'agradaria ensenyar-vos aquestes instal·lacions. M'agradaria ensenyar-vos també parts del Super Kame-Kande. M'agradaria ensenyar-vos on treballem i com ho fem. Per tant, repeteixo, sisplau, subscriviu-vos. Deixeu anar als vostres amics, als vostres coneguts que puguin estar interessats en física i en ciència en general. Aquí acabem. A reveure. Fins aviat. Adéu.